Hola, molt bona nit. Dilluns 3 d'octubre del 2022 i acabem la jornada en el més destacat de les notícies de les comarques d'Alacant, centrals i sud del País Valencià. La sequera a la capçalera dels envases que envien aigua a les comarques del sud comença a fer pensar que la restricció d'aigua per consum humà és possible. La remodelació de la plaça Nova d'Alacant no gusta. Molt de formigó, diu la gent. Xorpecha! Si tens pensat viure a València i treballar a Alacant o viceversa, no tingues pressa perquè el govern de Madrid retarda fins 2025 l'AVE per connectar Alacant i València en una hora. Rescaten una pastera amb 9 persones a la platja del Pinet d'Elx. Per favor, vigileu al donar-li fruits secs als menors. Si t'agrada el menjar als nostres restaurants, estem d'enhorabona perquè el Chato és el 6è millor restaurant del món segons un portal de valoració d'hostaleria. La patronal del País Valencià preveu que l'economia puge més que la mitjana a l'Estat. I si no teniu, compreu-vos paraigües perquè venen dies de molta pluja. Derrotes d'Intercity i Hèrcules i remuntades d'Alcoyà i el Dense, empat de la Nucia. En handbol, el Benidorm derrotar al Torrelavega. I si no sabeu què fer de dinar demà, us proposé just farcit amb xampinyons i gambes que acompanyarem amb Mas de la Folla, un vi blanc de Cubla Muntanya, a Planes. I això és tot per avui. Gràcies, bona nit, a descansar.